Bona tarda de nou. Des del Consell General ens acostem ja al moment important del debat d'investidura, no és altre que la votació i l'elecció de cap de govern. Dos candidats, ja ho saben, portem dos dies escoltant-los. Xavi Espot per part de Demòcrates, Pere López per part de Socialdemòcrates i, si no hi ha sorpresa majúscula, la majoria absoluta serà per Xavi Espot, que compta amb el suport del seu grup i, a banda, també de Liberals d'Andorra i Ciutadans Compromesos. Per tant, haurien de sortir 17 consellers que votin a favor de la seva candidatura. Ho dèiem abans, el vot serà per crida oral, per tant, cada conseller es posicionarà de forma pública i això marcarà el final d'aquesta sessió d'investidura que s'ha allargat durant dues jornades, tal i com marca el reglament. És aquest el procediment que s'acostuma a seguir. De fet, la votació es pot fer en el termini de 24 hores després d'acabar el debat i és habitual que sigui en dues jornades. Sona la campana, encara hi ha consellers que han de prendre posició en les seves respectives cadires, en els seus escons, i tot seguit arrenca la votació. Escoltem a la síndica general, Roser Sunyer. Es reprèn la sessió. Procedirem tot seguit a la votació. Us recordo que, d'acord amb el reglament, és una votació oral per crida i que, per tant, cada conseller general expressarà el nom del candidat a qui vota o bé l'abstenció. Senyor secretari general, si us plau. Senyora Mònica Bonitoset. Voto el senyor Xavier Espot. Senyor Joan Carles Camareny. Abstenció. Senyora Alexandra Codinator. Voto al senyor Xavier Espot. Senyor Ferran Costa Marimón. Voto al senyor Xavier Espot. Senyor Carles Ensenyat Reig. Senyor Xavier Espot. Senyor Xavier Espot Zamora. Voto al senyor Xavier Espot. Senyor Raül Ferrer Bonet. Voto Xavier Espot. Senyora Sílvia Ferrer Giringeli. Voto el senyor Xavier Espot. Senyor Jordi Fontmariner. Senyor Pere López Arras. Senyor Jordi Gallardo Fernández. Voto senyor Xavier Espot. Senyora Rosa Gili Casals. Voto el senyor Pere López Arras. Senyor Pere López Arras. Senyor Pere López Arras. Senyor Marc Magallón Font. Voto el senyor Xavier Espot Zamora. Senyor Josep Majoral Obiols. Abstenció. Senyor Joan Martínez Benazet. Voto senyor Xavier Espot. Senyora Maria Martí Sella González. Senyor Xavier Espot Zamora. Senyor Joaquim Miró Castillo. Voto el senyor Pere López. Senyora Esther Molné Soldevila. Voto al senyor Xavier Espot Zamora. Senyora Carim Montaner Reinó. Voto abstenció. Senyor Carles Nau i Darem Blandolit Balcells. Voto al senyor Xavier Espot Zamora. Senyor Roger Padrín Carmona. Voto al senyor Pere López Agràs. Senyora Meritxell Palmitja Vilanaudí. Voto al senyor Xavier Espot Zamora. Senyor Josep Pintat Forner. Voto abstenció. Senyora Núria Rossell Jordana. Voto senyor Xavier Espot. Senyora Judit Salazar Álvarez. Senyor Pere López Agràs. Senyora Roser Sunyer Pascuet. Voto senyor Xavier Espot Zamora. Senyor Jordi Torres Falcó. Xavier Espot. Senyora Susana Vela Palomares.
Voto al senyor Pere López Agràs. Demanaria a la senyora secretària de torn de la sindicatura que faci el recompte, si us plau. Vots a favor del candidat el senyor Xavier Espot Zamora, 17. Vots a favor del candidat el senyor Pere López Agràs, 7. I abstencions, 4. Gràcies. A la vista del resultat i havent-se obtingut en aquesta primera votació la majoria absoluta, proclamo elegit el senyor Xavier Espot Zamora, cap de govern. Moltes felicitats. No hi ha més punts a l'ordre del dia. Els emplaço demà al matí a les 12 hores a la Casa de la Vall per a la presa de jurament del senyor cap de govern. S'aixeca la sessió. Doncs ja ho han vist, no hi ha hagut cap tipus de sorpresa, majoria absoluta per Xavi Espot, 17 vots a favor al que li dona el seu pacte per un govern de coalició entre demòcrates, liberals i ciutadans compromesos. 7 vots els del conseller socialdemòcrates per la candidatura de Pere López i 4 abstencions les que ja havien anunciat els consellers de Tercera Via, Unió Herediana, Més Independents. On puc veure les imatges, la primera encaixada de mans ha estat entre els dos candidats que es postulaven com a cap de govern per aquests propers 4 anys, Pere López i Xavier Espot. I després el nou cap de govern doncs, també ha volgut saludar la resta de representants dels grups parlamentaris al Consell, els líders dels grups parlamentaris al Consell General. Ho ha dit la síndica Roser Sunyer, demà a Casa de la Vall hi haurà sessió de jurament o promesa del nou cap de govern, això serà a les 12 del migdia. També els avancem que abans, a 11:15, hi ha una roda de premsa convocada precisament per les forces que han pactat aquest govern de coalició, demòcrates, liberals i ciutadans compromesos, que Andorra Televisió oferirà en directe. Imaginem que la roda de premsa doncs, versarà sobre aquest acord de govern de coalició. I després de la votació i després de 2 jornades de debat d'investidura, és l'hora de conèixer les opinions dels que han estat protagonistes, com ja vam fer ahir. Comencem amb el grup parlamentari de Ciutadans Compromesos, amb el seu president, Carles Naudi. Senyor Naudi, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Bé, votació amb majoria absoluta per Xavier Espot, nou cap de govern, refermant aquest compromís de govern coalició amb liberals i amb ciutadans compromesos. Vostè avui ha insistit que a nivell de programa hi ha una coincidència molt important i que el seu grup doncs, està per aquesta estabilitat en els propers 4 anys. Sí, miri, nosaltres ja durant la campanya vam estar manifestant d'una forma constant que Ciutadans Compromesos oferia garanties d'estabilitat i de governabilitat, perquè Andorra no es pot permetre entrar en períodes d'inestabilitat que tindrien un alt cost social i econòmic pel país. Dit això, durant la campanya que vam manifestar que ajudaríem a la governabilitat, ens trobem avui amb un cap de govern investit amb 17 vots, que és fruit d'un acord de govern, de consens. Com sempre hem reclamat diàleg i consens, i està escrit al programa, no ens ho estem inventant, i és el programa que vam votar el 60% pràcticament dels electors de la Massana, i aquest consens és fruit d'un treball previ d'agafar els 3 programes, el dels demòcrates, el dels liberals i el dels ciutadans compromesos, i analitzar-lo punt per fer un programa de consens, un programa de govern que estigui
de bon grat de les tres formacions. A partir d'aquí, el discurs del senyor cap de govern d'ahir, com vaig dir i com hem dit molts, recull bona part del nostre compromís amb les persones, en aquest cas de la nostra parròquia. A partir del moment que ens presentem amb unes eleccions, amb unes sigles no nacionals, unes sigles que al final ha recollit vot de diferents formacions nacionals, evidentment no vam recollir vots dels socialistes, i que presentem unes 200 propostes. I aquestes propostes es veuen escrites en el programa de govern i es veuen explicades pel senyor Xavier Espot, evidentment no totes, però moltes d'elles. Propostes que neixen no només de l'estabilitat i la governabilitat, sinó propostes on reclamem que el país sigui sostenible, econòmica i socialment. Unes propostes on reclamem que Andorra sigui generadora d'oportunitats, de llocs de treball que permetin el desenvolupament de l'estat del benestar. I això passa per la creació d'un marc econòmic competitiu amb seguretat jurídica. Marc econòmic que ha de potenciar primer els sectors tradicionals, l'agricultura, la ramaderia, el comerç, el turisme, l'hostaleria, com no, el sector financer, i a més fer-ne néixer de nous, que aportaran al nostre país nous llocs de treball, com per exemple amb els actius virtuals, el clúster del motor, de l'esport, de la salut, del benestar. Tot això és el que ha de permetre, juntament amb noves infraestructures que hem defensat, ja no només el desdoblament de la rotonda d'Anyós fins als túnels de la Massana, sinó també, per què no, l'aeroport o l'accés a Andorra des de la Seu amb un desvio a Sant Julià que sigui com Déu mana i que absorbeixi el volum de trànsit que tenim. Tot això és el que permetrà, fent de forma diferent les coses que s'han vingut fent fins ara, fer que Andorra evolucioni, com deia, cap a un país d'oportunitats, un país de benestar, un país on tothom sigui més feliç, on les lleis es facin per facilitar la vida de les persones i no per complicar-los la vida. Juntament amb això, reclamem que els reptes de present, no de futur, de present, com és l'acostament a la Unió Europea, tinguin en consideració, i així ha sigut en el debat d'investidura, dels nostres postulats en relació a la Unió Europea. Estudis d'impacte que ens permetin valorar sector per sector, llibertat per llibertat, què és el que això suposarà per Andorra, a nivell de costos, a nivell d'avantatges, a nivell d'oportunitats, però també d'amenaces i de punts dèbils. Això ens permeti fer una anàlisi correcta de quin és el futur que ens acosta Europa. I fer això significa defensar la nostra llibertat reguladora en mercats com les telecomunicacions, que aporten 30 milions d'euros que permeten millorar una mica la vida dels andorrans, que ens permetin tenir una igualtat reguladora des d'un punt de vista de no només fer les lleis, sinó també dels mecanismes decisoris i dels mecanismes judicials, per no estar en inferioritat de condicions als nostres futurs i hipotètics partners europeus. Aquests són reptes que, juntament amb el desenvolupament econòmic que permetrà generar nous llocs de treball i generar un estat del benestar més òptim que permeti tenir millors sous, millors pensions, millor educació, millor hospital, millors escoles, que s'ha vist reflectit, com deia, en el debat d'investidura i que permetrà, com deia, que a Andorra passin coses diferents i avancem cap a un futur millor. Per això, ciutadans compromesos, quan aquest programa el veiem reflectit en un debat d'investidura que és fruit, com deia, de l'anàlisi d'uns 600 punts programàtics de les tres formacions, no podem més que estar satisfets de la nostra aportació en aquest programa de govern, on hi haurem de participar, i evidentment per això hem donat recolzament al candidat de cap de govern. S'ha parlat molt d'aquest govern de coalició, d'aquest pacte de govern, però també han voltat durant tots aquests dos dies de debat pactes d'estat en qüestions a les que es referia vostè ara. Quina legislatura s'espera, així, de bones a primeres, no? Acaba de començar dins del Consell en relació, doncs, a aquest consens més ampli que pugui haver-hi? I Andorra, en primer lloc, pensem que el que necessita, com deia, i m'hi referiré breument, és una simplificació legislativa. Hem de començar a treballar en fer menys lleis i que serveixin per solucionar el dia a dia de les persones. Per tant, des d'aquest prisma, des d'aquest paradigma de que no s'hagi de legislar amb la velocitat i intensitat que es va fer durant la darrera legislatura, on en l'últim període vam haver d'aprovar a prop de 30 lleis, és a dir, demanem pausa, demanem serenor i demanem lleis que les persones, que les empreses puguin entendre, puguin empassar-se i les puguin aplicar per fer-los la vida més fàcil, no per fer-los més difícils. A partir del moment que el legislatiu va més ràpid que la societat, Andorra s'està complicant. A partir d'aquesta premissa bàsica de que cal fer menys lleis i més útils, comencem a parlar dels pactes d'estat. Hi ha d'haver un pacte d'estat de sanitat, hi ha d'haver un pacte d'estat per la CAS i sobretot per les pensions. I ara ben tenim un pacte d'estat per l'acostament a Europa. No sé si s'haurien de dir pacte d'estat o s'haurien de dir que les comissions legislatives treballin com a mínim amb una bona sintonia.
En qualsevol cas, nosaltres volem fugir de la creació de taules, d'instituts i d'organismes. El que volem és treballar des del Consell General, perquè per això tenim les comissions, per això tenim el ple, amb totes aquelles propostes i avenços que seran bones pel futur de tots els andorrans. Diguin-li pacte d'estat o diguin-li propostes aprovades per unanimitat o per una majoria molt àmplia. Però és evident que no es pot defugir de la reforma de les pensions, perquè les persones que viuen a Andorra, els jubilats, han de tenir pensions que com a mínim superin el cost de la vida, els salaris han de ser superiors al cost de la vida i Europa ha de representar un encaix òptim que generi oportunitats. Perquè del contrari, si els ciutadans compromesos veiem que Europa no ens aporta un mercat d'oportunitats i d'avantatges pels nostres joves, pels nostres empresaris, per les persones del país, el dia que arribi el referèndum no podrem altrament que estaria en contra. Per tant, el que volem és treballar, perquè els nostres esforços han de ser incansables, de cara a que si s'assoleix un acord amb Europa, aquest acord sigui molt beneficiós per a Andorra i no que només respecti els interessos de la Unió Europea. Gràcies, senyor Naudi. Molt bona tarda, gràcies. Les paraules de Carles Naudi, i ara és el torn del president del grup parlamentari de Tercera Via, Unió Lauradiana, més independents, el senyor Josep Pintat. Senyor Pintat, què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Bé, abstenció de Tercera Via. Vostè avui ha estat clar, ha demanat concreció al cap de govern, al nou cap de govern escollit avui. Xavier Espot, creu que fa falta definir un model més clar, no?, cap a on va Andorra. Miri, Tercera Via sempre ha estat clar, nítida i coherent en tots els electors i els resultats que hi ha hagut a les últimes eleccions. Qui s'ha hagut de justificar s'ha justificat, i ja ha quedat clar també. I el que hem demanat, hem posat els nostres punts sobre la taula, que seran els punts on s'emmarcarà la nostra tasca, en claretat. Ho he dit molt clarament, la festa s'ha acabat. Andorra no pot continuar gens. A partir d'aquí, la majoria i aquest nou govern de coalició que agafin les rendes, que tirin, i si volen acords, hauran de portar-ho molt clar i molt transparent. També ha dit que no només des del govern, sinó també des de l'hemicicle, des del Consell, es pot aconseguir l'estabilitat i que de moment aquesta és la seva aposta. Des de l'hemicicle es pot aconseguir l'estabilitat? Sí, evidentment que es pot aconseguir l'estabilitat. Avui dia el missatge que s'ha enviat de cara a l'exterior amb el tema de l'acord d'associació és claríssim. O es fan bé aquí les coses del que veus, o aquí és possible que el referèndum no surti. Per tant, des d'aquesta banda de l'hemicicle voldrem veure les coses molt nítidament i molt clares. Esmerçarem, com han fet sempre, els nostres esforços, però la de l'anterior legislatura, això, s'ha acabat. O si no, crec que aquest acord no sortirà. Gràcies, senyor Pintat. Moltes gràcies. I després del senyor Josep Pintat, el torn del president del grup parlamentari liberal, el senyor Jordi Gallardo. Senyor Gallardo, bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, nou cap de govern, Xavier Espot, el grup liberal li ha donat suport, ja s'havia parlat d'aquest govern de coalició, tripartit, a tres bandes, avui li ha tocat a vostè defensar aquesta posició i ha parlat de les dues alternatives de govern i d'estabilitat, ha dit que una tenia la caducitat de 18 mesos, l'altra era de 4 anys i que aquest és un dels arguments que ha tingut en compte Liberals d'Andorra. Sí, a veure, Liberals d'Andorra en tot moment ha explicat a la militància i també doncs, a les dues forces polítiques amb les que estava parlant, primer escoltar quines eren les propostes de totes dues bandes i després traslladar-les als nostres militants i hi havia una opció d'un govern tripartit amb màxim 18 mesos i al moment que això no prospera doncs, es planteja doncs, fer un bloc d'oposició perquè no cabia cap altra alternativa, numèricament parlant, i damunt de la taula hi havia la possibilitat de donar estabilitat a un govern de coalició des del costat de Demòcrates per Andorra. Això es va valorar dins del partit i finalment doncs, bueno, s'ha aconseguit un govern de coalició. Penso que és bo per al país. Intentarem doncs, que bona part dels programes de Liberals d'Andorra i de les propostes d'acord es puguin impulsar des del govern. De fet, l'acord del govern de coalició ja contempla bona part d'aquestes mesures i algunes d'elles que s'arrenquin fins i tot en el primer tram de legislatura perquè realment es pugui començar a veure doncs, que el paper dins del govern de Liberals d'Andorra doncs, és un paper per impulsar polítiques de canvi doncs, que entenem que han de ser positives per al país. Aquest acord de govern de coalició s'estendrà de cara a les eleccions comunals, és a dir, aquesta entesa entre demòcrates i liberals, no parlo ja de Ciutadans Compromesos, que és un partit circunscrit a una parròquia, però sí podia haver-hi coalició o pacte de cara a les eleccions comunals de final d'any?
Tot just arrenquem la legislatura, ha costat doncs perquè és important l'acord que hem assolit avui. Evidentment, doncs, tots els escenaris estan damunt de la taula i estan parlats, però jo penso que temps hi haurà de parlar d'eleccions comunals. Ara el que toca i amb el que ens hem de centrar doncs, és que es pugui constituir un bon govern, que comenci a fer bona feina, que hi hagi un bon traspàs, que els projectes doncs, que estan en curs tinguin una bona continuïtat i que puguem aplicar nous projectes doncs, arrel de les propostes programàtiques que les forces que estem al govern doncs, ens van presentar i que dins d'aquest programa conjunt que s'ha elaborat aquests dies i que es calendaritzarà i s'explicarà doncs, tindrà per aquesta propera legislatura que tot just ha començat el pròxim govern de coalició. Gràcies, senyor Gallardo. Gràcies. Les paraules de Jordi Gallardo, president del grup parlamentari liberal, i ara és el torn del grup parlamentari socialdemòcrata a través del seu president, el senyor Pere López, fins fa poc candidat també a cap de govern. Senyor López, bona tarda. Sí, sí, estrenant el paper de cap de l'oposició després de com ha anat la votació. Bona tarda. Bé, una votació en què no hi havia d'haver sorpreses perquè ja s'havia parlat d'aquest pacte tripartit, d'aquest govern de coalició, per tant, una majoria absoluta per Xavier Espot. Vostès, en la intervenció del grup parlamentari, també en el seu discurs com a candidat, han volgut recalcar que hi ha dos models. Un és el socialdemòcrata, un altre és el demòcrata, que el demòcrata és continuista i ara més recolzat amb els que van ser els seus socis a les territorials en les darreres eleccions. Tot just fa un mes i escaig, no? Sí, sembla que fa molt, però va ser tot just fa un mes i escaig. Bé, efectivament, ja en el moment de la campanya electoral ja dèiem que hi havia dos grans models, o es veia amb els debats, que és el model de DA i el model del PS. És evident que els moviments que hi ha hagut després de les eleccions, doncs això ho fan encara molt més evident. Jo penso que, evidentment, hi ha l'opció del senyor Pintat de Tercera Via, que està molt centrada doncs, el que és la parròquia de Sant Julià, però més enllà d'això, doncs, a hores d'ara, vist que els liberals s'han abocat a dintre d'un govern amb demòcrates per Andorra, doncs els ciutadans tenen dues opcions polítiques clarament, és a dir, aquest govern continuista, al qual a nosaltres ens ha sorprès, evidentment, que s'afegissin els que havien estat els nostres socis electorals, vist el seu discurs de canvi, de renovació, de crítica, fins i tot van ser molt més crítics ells que nosaltres amb la manera de fer d'A al llarg de la campanya, i per tant ara el PS no només queda com a cap d'oposició, com possible alternativa, sinó que diria gairebé com l'única alternativa per a aquells ciutadans que la política de DA doncs, no els agradi, no els agradi la manera de fer, no comparteixin les seves prioritats de despesa pública, d'inversió, doncs, moltes altres coses. Amb això ens centrarem. Nosaltres hem fet doncs, al llarg d'aquestes setmanes la feina que ens tocava fer, intentar posar propostes a damunt de la taula, intentar que hi hagués un govern de canvi, intentar buscar altres fórmules perquè DA no continués governant. Altres doncs, hem vist que han canviat el seu discurs des del 7 d'abril fins ara i s'han apuntat amb aquest govern de DA i nosaltres seguirem explicant doncs, el nostre model, seguirem fent, evidentment, una acció de control parlamentari que segurament recaurà molt amb les nostres mans, vist com ha quedat configurat finalment el govern i finalment el nostre compromís, com ja vam dir fa uns dies, quan es va anunciar aquest govern tripartit, doncs és amb els ciutadans que ens han votat, un nombre de ciutadans molt importants, als quals agraïm moltíssim doncs, el creixement que ens ha permès passar de 3 consellers que eren fa no gaires dies a 7, com som ara, i el nostre compromís és amb ells, amb defensar el nostre projecte, a treballar per un país millor, però que tinguin en compte, evidentment, els que més ho necessiten, que tinguin en compte un repartiment equitatiu de la riquesa i la modernització del nostre país. L'ha sorprès que el senyor Gallardo en la seva intervenció parlés d'aquesta proposta que es va negociar d'un govern tripartit amb data de caducitat a 18 mesos? Ell ho ha dit d'aquesta manera? Sí, m'ha sorprès moltes coses aquests darrers dies, però això també m'ha sorprès. Jo crec que respon segurament a uns intents de justificar-se coses que no són fàcils d'explicar. A vegades, més que explicar el que un fa, doncs sembla que és més fàcil tirar-ho en contra dels altres,
entenc que segurament avui el seu posicionament no era còmode, ni fàcil, ni senzill, perquè havia d'explicar coses que finalment els electors encara no han explicat i han vist el seu vot sense unes explicacions públiques per la seva part. Però sí, no ho esperàvem que hi hagués aquesta explicació de coses que feien part d'una reunió de treball i que, per tant, segurament no mereixien la seva elevació a públic. En tot cas, nosaltres, com deia abans, hem treballat, evidentment que hem treballat, hem intentat buscar fórmules alternatives, també vam presentar no només una candidatura a la sindicatura, sinó que vam intentar parlar amb tots els grups perquè hi hagués una sindicatura més plural i més representativa i, per tant, des del 7 d'abril fins ara no hem baixat els braços, hem continuat fent la nostra feina, hem mantingut el mateix discurs que teníem abans del 7 d'abril, la mateixa crítica que hem fet doncs, a la manera de fer per part de DDA i no, és el que tocava fer, intentar fórmules, intentar mecanismes doncs, per construir una majoria alternativa, com a mínim un canvi de govern o una major pressió sobre la manera de fer de Demòcrates per Andorra. Altres han preferit engolir-se per dins d'aquesta maquinària que és DA i a partir d'aquí doncs, cada un va fer la seva feina a partir d'avui com correspon. Gràcies, senyor López. Gràcies a vostès i gràcies a tots els espectadors per seguir la sessió. Fins aviat. Les paraules de Pere López i acabem la ronda de valoracions amb el grup demòcrata, amb el seu president, el senyor Carles Ensenyat. Senyor Ensenyat, bona tarda. Molt bona tarda. Bé, l'acció per majoria absoluta en primera volta de Xavier Espot com a cap de govern. Vostè ha destacat del candidat la capacitat d'haver pogut posar d'acord altres formacions i d'aconseguir aquesta majoria absoluta i dient o recalcant que és ara el que fa falta. Sí, jo crec que justament doncs, avui és el primer govern de coalició d'Andorra, avui neix justament el primer govern de coalició i això doncs, és un acte de generositat i darrere doncs, hi ha molt diàleg i molt consens. Jo crec que això el senyor Espot ho encarna i són un dels seus valors principals i per tant per això ha possibilitat el que avui hagi sortit elegit per majoria absoluta. I l'hem vist molt contundent en la seva primera intervenció, la intervenció del matí, parlant o retraient a Partit Socialdemòcrates, consellers socialdemòcrates, una mica el seu posicionament que vostè ha dit doncs, que busca la confrontació. Sí, perquè jo crec que legítimament podem tenir opinions o idees diferents i legítimament podem contraposar-les i justament doncs, amb aquesta contraposició s'intenta millorar la vida dels andorrans i el nostre país. El que no podem entrar és a la desqualificació personal, perquè si jo penso una cosa i vostè una altra, això és legítim, però quan jo l'acuso sense tenir proves de que si hi ha corrupció o si vostè vol manipular el sistema, etc., caiem en una espiral que fa impossible el treball. I per tant fa impossible la confrontació d'aquestes idees que és bo pel país, perquè confrontant-les millorem tots. Gràcies, senyor Ensenyat. Moltes gràcies a vostè. Acabem amb les paraules de Carles Ensenyat, el president del grup parlamentari demòcrata. Han estat dues jornades de sessió d'investidura amb l'elecció finalment com a cap de govern de Xavier Espot i amb les explicacions d'aquest acord d'aquest govern de coalició entre demòcrates, liberals i ciutadans compromesos. Demà torna l'activitat parlamentària, serà a Casa de la Vall i serà a partir de les 12 del migdia amb el jurament o promesa del nou cap de govern. Nosaltres una mica abans estarem a Casa de la Vall per descomptar, però també estarem una mica abans amb la roda de premsa que han convocat les tres forces que han fet govern de coalició aquí al Consell General i que els oferirem en directe. Per tant, fins demà, que passin un molt bon dia.